A uns embossos que han augmentat amb un 66% en aquesta via i aquests embossos també han augmentat a altres vies que la gent agafa per no haver d'entrar i va de sofrir aquest caos circulatori que hi ha a les entrades de Palma. A partir de la setmana que ve nosaltres registrarem aquesta petició formal d'eliminació del carril Burbau i ja seran els tècnics els que començaran a fer feina per analitzar tota la informació que nosaltres tenim i supòs que també poden contrastar o complementar la informació que puguin rebre des del de la direcció. General de Tràfic. L'autopista allà on està instaurat aquest carril verbal és de titularitat del Consell Insular de Mallorca, però necessitem o se necessita l'autorització per eliminar aquest carril verbal.